Rematar. Erra es M-A-T-A-R. Correcto, seguimos. Final. F-I-N-A-L. Seguimos. Marcar. M-A-R-C-A-R. És una de les proves més conegudes dels concursos televisius al voltant de la llengua. Els alumnes de tres escoles de Caldes de Montbui han participat aquest dijous en la final del Gran Dictat del Futbol Sala, una iniciativa de l'Oficina de Català de la Vila Termal amb l'objectiu de donar a conèixer el lèxic relacionat amb aquest esport, molt arrelat a Caldes. Les escoles han pogut treballar amb un recull lèxic que han fet quatre oficines de català del Centre de Normalització Lingüística del Vallès Oriental. Així, els nens i nenes han pogut aprendre l'ús correcte d'algunes paraules que sovint s'utilitzen malament. Comença amb la lletra S. Són sis lletres. Com es diria correctament saque? Saque. Segona paraula. Comença amb la lletra S. Abans d'arribar a la final, cada escola ha fet activitats diverses, com ara unitats didàctiques dins l'àrea d'educació física o dictats elaborats per l'Oficina de Català. L'equip guanyador ha estat el format per la Martina del Farell, la Júlia del Calderí i l'Oleguer de l'Escola Pia.